descobrirem un programa que ens facilita molt la vida. És el Jing. El Jing és un programa gratuït que ens permet fer captures de pantalla. Normalment nosaltres veiem una fotografia que ens interessa a internet i la volem descarregar. Fem botó dret a sobre la fotografia, desar com i ja la tenim desada. Però què passa si és una animació flash o si és una pel·lícula? Amb el Jing ho tenim tot solucionat. És una manera molt fàcil d'agafar continguts de qualsevol lloc i guardar-los com a fotografia o com a vídeo. A més, és molt fàcil poder-les compartir amb tothom. Descobrim el Jing, primer l'instal·lem amb les 4 cosetes que hi ha puntuals que cal solucionar i en un proper vídeo el comencem a utilitzar. Som-hi! Anem a la pàgina web del Jing, www.jingproject.com, i ens trobem a la seva pàgina principal. De versions del Jing n'hi ha dues, la gratuïta, que és la que farem servir nosaltres, i la Pro, que simplement té un parell de característiques més, però que no val la pena utilitzar-les, no cal. Amb la gratuïta ens apanyem, en tenim de sobres. Amb la versió gratuïta del Jing podem snap a picture, és fer una captura de pantalla de la pantalla mateixa, fins i tot fer vídeos dels moviments del ratolí, com ara això que estic fent jo ara, que us estic gravant, i a més compartir instantàniament cap a la web. Descobrim-ho, abans de tot el guardem, el descarreguem, l'instal·lem. Som-hi. Anem al Windows, si teniu Mac el descarregueu pel Mac, el descarregarem la versió de Windows. El programa és molt petitet, ocupa molt poc espai, per tant no hi ha d'haver cap problema, i el descarreguem. A l'hora d'instal·lar el Jing ens demana una característica del... Fixeu-vos, 7 megas només. El guardem i després l'executarem. Ens demana el Microsoft Net Framework. El Microsoft Net Framework és una característica del Windows que el mateix Jing s'encarregarà d'instal·lar-la si no el tenim al nostre ordinador. Per tant, acabem de descarregar el Jing i ara veureu els passos que s'han de seguir per tal de fer una correcta instal·lació. Molt bé, ja el tenim, ja no cal tenir la pàgina del Jing oberta, tanquem l'explorador i doble clic al Jing Setup per tal de començar la instal·lació. Som-hi! Ens demanarà si volem instal·lar el framework del Windows i li direm que sí i trigarà una miqueta més, però bé, què hi farem? Acceptem i instal·lem. Bé, sembla que jo ja tenia instal·lat el Microsoft Framework. Si no el teniu instal·lat, ja us el demanarà per instal·lar-lo i al final arribareu a la pantalla de finalització de la instal·lació. Molt bé, anem a utilitzar-lo, doncs. Programes. Quan s'engega el Jing, sembla que no hi sigui, però fixeu-vos que ens ha aparegut un solet aquí dalt de tot. Molt bé, és la primera vegada, per tant, ara hem de fer els passos que ens donen a continuació. Continuem. I la primera vegada que executem el Jing ens demanarà que ens registrem com a usuaris. Això ens permet utilitzar un espai d'emmagatzematge del mateix programa Jing que té a la web
i disposem de 2 gigas per poder emmagatzemar fotografies o vídeos. Per tant, omplim el registre amb les dades, si pot ser amb el mateix compte de Gmail que hem fet per l'escola, i ja tindrem el Jing configurat per poder-lo utilitzar. Molt bé, continuem. Vaja, no puc posar espais, per tant, tot juntet amb el nom d'usuari. Molt bé, ens diu ara si volem veure un ràpid vídeo per tal de començar a conèixer les possibilitats de GIMP. Podeu veure'l o saltar-vos-el. Tot depèn de vosaltres. Seguim. Una vegada continuem sense veure el vídeo, podem entrar ja dins de screencast.com, que és on Jing emmagatzema totes les preses de pantalla, les captures que fem, els vídeos, les fotografies, tot. Les dades les hem fet abans, les hem registrat abans, per tant, només ens cal entrar. Això només us ho demana la primera vegada. Després ja, cada vegada que engeguem el GIMP, ens sortirà directament el programa llest per utilitzar. Ja el tenim configurat, l'hem de començar a utilitzar, ens veiem a la propera.